La sanitat és un dret i evidentment era una de les coses que apuntalava l'estat de benestar espanyol. Era un, un dret al que tot el món podia acudir. Això és el que en esta legislatura ha deixat de ser un dret universal. Està assegut la legislatura del Copago. Hi ha un informe de la Creu Roja que jo crec que és molt aclaridor. 840.000 persones tenen dificultat actualment per a pagar els medicaments que necessiten. Quan estem parlant que una persona no pot pagar-se els medicaments que necessita perquè un partit ha imposat el copago sanitari ha imposat que tenia que pagar-se les medicines, és es que alguna cosa li estem furtant al ciutadà. Després, eh, s'ha intentat també durant aquestes legislatures, en una llei que va aprovar el PSOE, però que el PP l'ha aplicat en seguida, a dir, ha agarrat l'autopista en seguida, que és la de privatitzar privatitzar la, la sanitat. Passen dos comarques, la comarca de la Ribera i la comarca de la Marina. Quan una empresa es queda eh, un hospital eh una empresa el primer que té en el cap és guanyar diners. I és la, la diríem, el, el, la manera d'existir de, de, les empreses. A mi la tenia en compte una xica eh, que venia de, de, dels Estats Units, va anar a, a, a urgències i el primer que li van demanar va ser la targeta de crèdit. Eh, jo crec que eh, d'aquesta manera estem continuant o una autopista que servisca perquè la sanitat no siga de tots, que la sanitat siga només per als que tenen diners. I el mal és que la previsió, l'escenari que dibuixa el Ministeri en els seus informes és que encara volen 9.000 euros més de retalls en sanitat. Per tant, jo crec que amb aquests retalls el dret passarà a ser un dretet o no arribarà ni tan sols a ser un dret. Molt. Jo insistic sempre en que el, el finançament també, perquè recordem que la sanitat és una competència autonòmica i per tant, si no tenim els diners suficients per a, per a finançar la nostra sanitat, evidentment la nostra sanitat anirà mal. Un exemple, és un exemple xiclet. L'altre dia vaig anar a demanar hora a l'Otorrino el mes passat i me donaren per a l'altre la, mes. Pot ser si tinguérem més mesos que calguera, si tinguérem el finançament que tocara, això no hauria passat. I mesures concretes. Este govern, en el que està compromès, ha tret la targeta sanitària universal i és el PP el que l'ha recorridor per a tots. I volem arribar a recursos previs, al de, recursos previs del 2012.